xocolata i conte presenten els tres porquets. Per una i Mateu. Hi havia una vegada 3 porquets que van deixar el pare i la mare per anar a córrer el món. Durant l'estiu van vagarejar pels boscos i planúries, jugant, dormint i divertint-se. Els 3 eren igual d'alegres i els costava molt poc fer amics. A tot arreu eren rebuts de bon grat, però, a mesura que l'estiu finalitzava, van veure com tothom tornava a les seves ocupacions habituals en previsió del fred de l'hivern. Amb les primeres pluges va arribar la tardor i els 3 porquets van trobar a faltar una casa. Encara que a desgrat van adonar-se que el temps de lleure havia acabat i era necessari treballar com feien les altres famílies, per no trobar-se sense sostre en un hivern que segurament seria molt plujós. El més gandul va decidir fer-se una cabana de palla. «L'acabaré en un dia», va dir als meus germans, i va quedar-se tan ample. Aquests van sacsejar el cap. «És massa feble», van respondre-li, desaprovant la seva decisió, però ell no va voler avenir-se a raons. El segon porquet, també gandul, però no tant, va anar a buscar uns taulons de fusta escaients i, pim, pam, pum, amb uns enèrgics cops de martell, va deixar-los clavats els uns amb els altres en un parell de dies. Però la caseta de fusta no va ser del gust del tercer porquet. «No es pot fer una casa d'aquesta manera. Fa falta temps, paciència i molta dedicació. S'ha de construir una casa sòlida que ens defensi del llop». Van passar els dies i la casa del porquet sabí anava creixent a poc, maó a maó. De tant en tant els seus germans el visitaven i tots rient li deien: «Per què treballes tant? No vols venir a jugar?» Tossut que tossut, el porquet paleta ho refusava. «Abans de res he d'acabar la casa que estic fent de manera que sigui sòlida i ferma. Només quan la tingui enllestida vindré a jugar. No vull ser un imprudent com vosaltres. Qui rigui l'últim riurà millor». En veure unes petjades al terra, el més savi dels 3 porquets va adonar-se de que un llop enorme corria pels voltants. Així que ràpidament els 3 porquets, molt espantats, varen córrer per refugiar-se cada un en les seues respectives cases. I al cap d'una poca estona, el llop, amb uns ulls ferotges, va plantar-se davant de la caseta de palla del porquet més mandrós. I li va dir en una veu forta: «Surt, que vull parlar amb tu». I el porquet va dir: «M'estimo més no sortir», en un fil de veu molt poregós. «Si no surts, et faré sortir jo», va udolar el llop enfurismat. I inflant el pit va dir: «Bufaré, bufaré i la teua casa tiraré». I així, en un simple bufit, tota la palla va eixir volant pel cel ras. Ser aprofitat per el porquet eixir amagat i anar a refugiar-se a la casa del seu germà, que havia fet a les proximitats una caseta de fusta. El seu germà, que havia vist tota l'escena des de la seva casa, va acollir-lo i, tremolant també com una fulla, va obrir la porta perquè poguera entrar ràpidament. «Esperem que la nostra casa resisteixi», li va dir al seu germà. «Si els dos espentem fortament la porta, segurament el llop no podrà entrar». Des de fora, el llop havia escoltat tota la conversació i se li feia la boca aigua de pensar que es podria menjar 2 porquets en lloc d'un. Així que es va apropar a la porta i va pegar un colp fort, cridant: «Obriu la porta, porquets, si no, bufaré, bufaré i la casa tiraré». Els altres 2 porquets, de la por que tenien, no pogueren ni parlar. Sols espentaven fort la porta. I quan van veure com el llop bufava i es desmantellava tota la seva casa de fusta, no pensaren més que en córrer cap al seu germà més savi, que havia fet una casa molt més robusta. El porquet sabut els esperava en la porta oberta i ràpidament els 3 porquets se tancaren en la seva casa. Una vegada va arribar el llop, va quedar una mica sorprès perquè no pensava que aquesta casa tan sòlida la pogueren haver fet ells. I efectivament el llop
Va intentar bufar una vegada, una altra i una altra, i encara més una altra, però la caseta romania ahí, sense moure's, quieta, forta, tal i com l'havia construït el porquet més savi. Job, pensatiu, es va fixar en la ximenella que tenia a la casa. Aleshores va decidir pujar, recolzant-se en la finestra i entrar-hi per la ximenella. Els tres porquets, espantats que veien els seus moviments, ràpidament varen encendre el foc dins de la cuina, el que faria que el llop es cremara quan baixara per la ximenella. Dit i fet, mentre el llop baixava, encengueren un fort foc que en seguida cremà la cua del llop. El llop pegà un fort crit i d'un bot va sortir de la ximenella i isqué corrent pel camp amb la cua tota cremada, mentre els tres porquets s'abraçaven, cantaven i es felicitaven per la jugada que havien fet a la ximenella. Mai més tornarien a tindre por del llop. Això sí, sempre construirien una casa ferma de rajola que els poguera protegir de nous atacs. Conte contat, conte acabat, i aixeca la mà si t'ha agradat.